tothom, benvinguts i benvingudes. Deixeu-me un moment que acabi de mirar aviam que tot funcioni correctament, com fem cada vegada. I si tot va bé, comencem aquest directe amb l'alcalde. Aviam, comprovem, perfecte. A Instagram funciona tot correctament i també aquí al Facebook. Perfecte, crec que sí que funciona. Molt bé, doncs benvinguts i benvingudes. Estem aquí al directe de l'alcalde, al directe a través del Facebook, d'Instagram, com diem, i que com cada mes és un espai de trobada amb tota la ciutadania, un espai en què informem de totes les novetats, de les coses importants que passen al poble, i també responem a aquelles preguntes que ens voleu fer arribar, qualsevol dubte, pregunta, comentari, que ens vulgueu fer arribar a l'Ajuntament. També aquest és un espai. Bona tarda també al José Antonio, que es connecta a través d'Instagram. Benvinguts també les persones que esteu ara al Facebook. I com sempre dic també, gràcies a totes les persones que recupereu aquests vídeos després, perquè sou moltes les persones que em dieu jo en el moment no puc estar, però em va superbé després posar-me al dia de tot el que està passant a l'Ella a través d'aquests directes. Així que, com dic, gràcies per estar aquí. Comencem ja amb aquest directe amb l'alcalde. I començo fent una miqueta ràpidament, destacar també, informar a tothom, com vam compartir, que just ara fa un parell de setmanes vam estar una petita delegació de l'Allencs a Carquefú, el poble amb què estem agermanats, justament al costat de Nantes, d'una ciutat, a l'entrada a Bretanya. És un poble en què estem agermanats ja fa molts anys. Alguns ho teniu present perquè, com sabeu, molts perquè ja ho sabeu, hi ha algunes persones perquè els hi sobta moltes vegades quan veuen allà al carrer Eures el cartell que posa Carquefú, 954 quilòmetres, i alguna vegada fins i tot algú m'ha dit això és un error o com és que està posat, i els hem explicat que és aquest poble amb qui estem agermanats. També informar que aquí a l'Ella hi ha una associació, un comitè d'agermanament, que són persones que mantenen el dia a dia d'aquesta relació també amb el comitè d'agermanament que hi ha al poble de Carquefú, i que després els ajuntaments també estem en contacte i tirem endavant conjuntament projectes entre les dues poblacions. Vam anar just 48 hores, vam poder estar allà a Carquefú participant de la festa que fan d'agermanaments justament allà en el seu poble, i ens va servir per posar-nos al dia de totes les novetats que també tenen al seu poble. Vam estar coneixent els últims projectes que tiren endavant, vam estar agafant idees d'algunes de les coses que ells innoven i que també tiren endavant com a nous serveis i nous equipaments de cara a la ciutadania. I també comparem una miqueta el dia a dia de la ciutadania aquí a Catalunya, allà a França, i veient com va evolucionant també aquesta situació que ens afecta a tots a nivell europeu, etc. 48 hores però molt intenses en què hem pogut mantenir aquest agermanament i actualitzar-lo i posant també els projectes de futur. Dit això, també deixeu-me contestar 3 preguntes ràpides que si no després algunes vegades ens passen, que ens heu fet arribar prèviament, i és que sabeu que ens podeu fer arribar algun comentari previ. La primera pregunta que ens feien arribar era entorn a... hi havia un parell de preguntes entorn a arbrat viari. Explicar que alguns em preguntaven que detectaven alguns arbres que estaven morts a la via pública, i això és així. S'ha fet un inventari de tots els arbrats que estan a la via pública i que estan morts, alguns perquè eren molt vells o tenien alguna malaltia, i una part important també de les últimes plantacions que vam fer que no han sobreviscut, especialment en aquest moment de sequera, i que per tant no han pogut agafar amb força, i per tant han viscut aquesta situació extraordinària, i això els ha afectat i han acabat morint. Tots aquests arbrats ja estan llistats i estan pendents que en les properes setmanes, mesos, s'acabaran de fer la retirada de tots aquests arbres que estan morts. En alguns casos aquests arbres ja no es podran tornar a plantar perquè estan en voreres que no són accessibles, i que per tant ha de premiar el que és l'accessibilitat, una amplada mínima perquè passin les persones, o passi una persona amb cadira de rodes o amb cotxet, però en tots els casos en què es pugui es tornaran a plantar aquests arbres, ja sigui a voreres, ja sigui en zones verdes, en parcs, etc. Això per una banda, que m'ho preguntàveu moltes persones. Després hi havia alguna pregunta que ens feia també en relació a les batudes de senglar que es fan al poble, i especialment aquesta última que es va fer ara el diumenge passat, si no m'erro, ho dic de memòria. Bé, a l'Ella
hi ha un coto de caça, que és una àrea reservada de caça. Aquestes àrees venen gestionades per la Generalitat de Catalunya, però al cap i a la fi hi ha una societat, una associació de persones caçadores que tenen el vistiplau de les propietats que agrupen dintre d'aquesta àrea de caça, que tenen un pla cinegètic, que vol dir un pla que es determina quina àrea exactament és, quin tipus de fauna hi ha, quina és la fauna que es caçarien, quines temporalitats, etc. Tot aquest pla cinegètic ve determinat, aprovat també per la Generalitat de Catalunya, i que per tant l'Ajuntament aquí el que fem és que tenim una bona relació amb l'associació, que anem fent seguiment de la feina del seu dia a dia, i bàsicament també fem molta feina de coordinació perquè sempre que hi ha una batuda se'ns informa, podem avisar-ho, i en els últims temps el que també procedim és a fer el tancament de la zona, el tancament dels camins que accedeixen a aquestes finques forestals privades, la gran majoria d'elles, o la pràctica totalitat privades, on es desenvolupa aquesta caça. Alguns em pregunten per què es fa això? Bé, bàsicament, com diem i com expliquen els plans cinegètics, hi ha una sobrepoblació d'algunes espècies que no tenen depredadors avui en dia ja, com poden ser també en algun cas de conills o també especialment el senglar, i que tota aquesta sobrepoblació tenen una afectació important, o especialment en la part de l'agricultura que tenim aquí al poble, i especialment també a la vinya, i que per tant és una activitat que ajuda a mantenir aquest equilibri en la natura, en què no hi hagi sobrepoblació, que a més poden afectar aquestes sobrepoblacions, haver-hi també malalties entre els propis animals, que això també afecti a la part humana, i no només això, sinó també amb accidentalitat en vehicles, a vegades en alguns carrers. L'Ajuntament no és l'administració competent, sinó que ho és la Generalitat de Catalunya directament. De totes maneres, crec que també és bo poder fer pedagogia. Certament és una activitat que comporta un risc, com d'altres activitats també poden comportar risc, i per tant aquí el que sí que hem donat molt d'èmfasi, molt de valor, i aquest s'ha correspost també per part de la Societat de Caçadors, és en poder tenir una absoluta coordinació, informació, i poder informar sempre a la ciutadania, i també aquest últim pas que va ser fer el tancament dels camins per tal que no hi hagi cap incident. I l'última pregunta que també em feu arribar respecte als autobusos que van a Barcelona. Som coneixedors que hi ha hagut també aquest matí una incidència amb la línia d'autobusos. Novament, aquest servei és de la Generalitat i per cert, també cal dir que estem molt agraïts que existeixi aquest servei. L'illa no té una estació de tren o de tramvia, sinó que la nostra connexió directa amb Barcelona, amb qui tenim grans serveis, és a través de l'autobús, i aquests autobusos s'han anat incrementant les freqüències. L'últim any va ser el 2023, hi va haver una gran ampliació de freqüències, però també és cert que malgrat no tenim la informació directa perquè no és un servei municipal, anem fent molt de seguiment, i es detecta que hi ha algunes freqüències, especialment a primeres hores del matí o algunes de tornada, que tenen una molt alta utilització. Parlem de mitjanes de 60 persones i fins i tot arribant a 70 persones, algunes han d'anar de peu a dintre l'autobús, i òbviament això tampoc no és ni el millor, ni és fins i tot a vegades és qüestionable la seguretat d'aquests trajectes, i per tant nosaltres això fa temps que anem fent seguiment amb Generalitat, amb qui també cal dir que hi ha una plena predisposició, però sí que és veritat que estem reclamant que hi hagi novament, des de l'any 2023 no s'ha fet cap revisió i cap augment de les freqüències, quan sí que hi ha hagut un augment de demanda, i per tant continuar apostant pel transport públic, com no pot ser d'una altra manera, i per tant avui que hi ha hagut aquest incident hem tornat a insistir, i de fet hem demanat una reunió específica per poder plantejar aquesta necessitat d'increments de les freqüències. D'acord? Amb això són algunes de les preguntes prèvies que ens heu fet arribar. Ara veig que algun també ja esteu escrivint preguntes aquí en el directe. Respondré quan acabi. Abans faig un ràpid repàs d'algunes informacions que hi ha ara mateix en el poble. Informar que hem pogut accedir a 2 noves fonts de finançament via subvencions, en aquest cas de la Diputació de Barcelona.
Per una part hem pogut presentar un nou projecte de substitució de LED que ha comptat amb l'aprovació de la Diputació de Barcelona, un projecte que suma 440.000 euros, del qual el 75% vindran subvencionats per la Diputació de Barcelona. Amb això sumem, amb el projecte que teníem en dansa, amb aquest nou, 1,5 milió d'euros d'inversió que es farà aquest any per substituir l'enllumenat i canviar a una nova lluminària que serà amb tecnologia LED i per tant millorar també tot el sistema d'enllumenat que tenim al nostre poble. Per altra banda, també hem pogut aconseguir una subvenció, en negociació a la Diputació, podem aconseguir una subvenció de 125.000 euros perquè ens ajudin a cobrir la despesa del canvi de la coberta del pavelló municipal, unes obres que ja han estat adjudicades, que tenen un cost de més de 250.000 euros i que per tant quasi bé la meitat vindran cofinançades per part de la Diputació de Barcelona amb aquesta font d'ingressos que sempre és imprescindible perquè els ajuntaments, com diem, hem de fer moltíssimes coses, tenim moltes competències i en canvi les nostres fonts d'ingressos són molt limitades. Dit això, passem a un repàs ràpid, abans de respondre algunes preguntes que ja m'esteu fent. Passem a fer un repàs ràpid també d'algunes obres que ja estan en marxa. Sabeu que com és aquest un temps en què estem iniciant diverses obres, sempre anem fent repàs d'aquestes obres, estan ja a mitja feina i pràcticament ja encarant al final de la feina de les obres de les noves canonades d'aigua al carrer Londres, ara estan a Cervantes i Sant Ignasi, estan avançant a bon ritme, de moment tot està funcionant correctament, òbviament provoca algunes molèsties al veïnat i especialment també l'aparcament perquè s'han de canviar de lloc, però són unes obres molt necessàries que estan funcionant, com dèiem, correctament i esperem que d'aquí no gaire ja acabin aquestes obres i d'aquí no gaire esperem que puguin començar, això parlo d'un període una mica més ampli, veurem si abans de l'estiu o potser ja al setembre, començar les obres també de canvi de canonades d'aigua potable al carrer Priorat i Berguedà. Això és una obra també, la suma de les dues obres, quasi bé 900.000 euros d'inversions, que anem a actuar en els punts més problemàtics, més acumulació d'incidències en el servei de l'aigua i que per tant estem fent aquest canvi de tuberia. Una altra obra que també haurà de començar, si res falla, serà a finals d'aquest mes d'abril, després de Setmana Santa, principi de maig màxim, que és la connexió del tram A. La connexió, com sabeu, que va des del camp municipal d'esports fins a l'Ella Park. Si tot va com ha d'anar, com diem, després de Setmana Santa començar aquesta obra que connecti a l'Ella Park per fi d'una manera segura, d'una manera tant per persones que vagin caminant com per també les persones que van en bicicleta, que puguin tenir aquesta connexió segura des del centre del poble fins a l'Ella Park i des de l'Ella Park fins al centre del poble, i que era una obra imprescindible que hem pogut desencallar i que iniciarà, com diem, quan acabi aquest mes, si tot va bé. Unes obres que també han de començar ja aquesta setmana, la setmana que ve, són a l'Avinguda Badalona, on es farà la col·locació de barreres a un costat i a l'altre, Avinguda Badalona. Parlem justament del tros d'Avinguda Badalona on hi ha la riera que passa a nivell i que per tant quan plou s'ha de tancar, que fins ara es tancava amb unes cintes policials, i que es pugui fer una instal·lació d'unes barreres de seguretat perquè en el cas que hi hagi un creixement de riera que baixi aigua, hi hagi unes barreres de seguretat que quedi tancat aquell pas i que no haguem de lamentar cap incident. Això és una actuació que, com dic, que ja està pràcticament iniciant-se, si no comença aquesta setmana que ve, ja començaran i que, per tant, també amb això farem aquesta millora de seguretat i per totes les persones que passen per aquella zona. També tenim en marxa, estareu veient en diferents punts del poble, voreres que s'estan arreglant, especialment han començat per tota la zona de la Serreta, però hauran d'actuar en tot el poble en diferents punts en què hi ha les voreres en mal estat i que, per tant, estem actuant en arreglar-ho. I aquestes són algunes de les obres que estan en marxa ara, són obres que ja estan en marxa o que han de començar, però que en tot cas són obres que ja estan adjudicades i que en breus començaran,
Quedaria també, en un altre nivell, que segurament s'anirà també cap a l'estiu, les obres de la substitució de la coberta del pavelló, que si refalla, el que diem, juny, juliol, agost, es farà la substitució de la coberta del pavelló municipal perquè tenia filtracions, entrava aigua, això afectava doncs, tant a la pista com a les activitats esportives i per tant aquesta també és una actuació que també començarà en no molt. I en un altre àmbit, recordeu els pressupostos participatius, que la ciutadania vota, que s'escullen unes propostes. Aquest any han sortit 3 propostes guanyadores, les 3 de millora davant del canvi climàtic, de millora dels patis dels centres educatius de primària, la Serreta i l'Escola Fabra, i de secundària de l'Institut, en què s'inverteix prop de 100.000 euros en fer algunes adequacions de jocs per la canalla, d'alguna plantació d'arbrat, d'algun tema també d'ombres, i tot això també anunciar que en això s'està treballant, amb les AFAs dels diferents centres, amb les direccions dels diferents centres, i que ja tot va agafant velocitat. La veritat és que les propostes que s'han presentat i que hem pogut veure, els plànols que les AFAs estan treballant, he de felicitar perquè realment seran una millora molt important en aquests centres, uns diners que venen de l'Ajuntament, és a dir, que venen del poble, però que al cap i a la fi gaudiran, gràcies a unes propostes molt encertades per part de les AFAs, unes millores que tota la canalla del poble podrà gaudir-ne. Per tant, això també són unes obres que començaran a caminar, que entorn a l'estiu, que és quan hi ha menys activitat en els centres escolars, agafaran més força, i que si tot va bé, de cara al curs que ve veurem unes millores importants en els seus patis. I tot això són obres, com diem, coses que s'estan fent. A vegades parlem de tots els serveis i activitats que es fan de cara a la ciutadania, d'educació, de serveis a les persones, d'esports, però també anem fent seguiment de matèries d'obres, i també dintre de les obres a vegades hi ha coses, projectes que es comencen a treballar però que vindran més endavant, però que també és bo explicar que hi ha altres coses que l'Ajuntament també va treballant de cara al futur del nostre poble. Per exemple, poso alguns exemples. Estem treballant també en un projecte que esperem que puguem tirar endavant per acabar d'adequar un nou habitatge a l'Ella, un nou pis social allà als pisos dels mestres. Fins ara ja teníem 3 pisos i ara estem promovent un projecte per adequar el 4th habitatge, que també sigui un habitatge social per a la gent del nostre poble. Sabeu que estem treballant també en el projecte tant del barri del Rost com d'Ivars-Mella per fer millores importants. En l'àmbit del Rost estem treballant amb els veïns per acabar de perfilar alguns detalls que queden vius, i especialment temes d'aparcament, especialment al carrer del Rost, justament. A Ivars-Mella també hi ha un projecte de millora de tot l'aparcament i de circulació allà en el barri, també això ho anem treballant. I altres projectes són per més endavant, projectes necessaris que comencem a treballar, per exemple, també en poder preveure, perquè es pugui construir, i esperem que sigui més aviat que no tard, una piscina pública exterior a l'Ella. I la gent d'aquí de l'Ella, que viu de fa molt temps, diguéssim, o que ho és de tota la vida, recordarà que l'Ella havia tingut una piscina exterior, allà a la Vera, justament, on hi ha el pavelló, per entendre'ns. I aquesta, al fer-se tot el pavelló, va acabar desapareixent, i des de llavors no hem tingut una piscina exterior, i és veritat que moltes famílies a casa seva tenen piscina, ja sigui privada o sigui comunitària, però també és veritat que hi ha moltes cases que no tenen piscina. I per tant, també estem treballant en un projecte per poder preveure una piscina descoberta, una piscina exterior en el poble, pública, i que també, òbviament, amb un preu per utilitzar-se, però que tothom en pugui fer ús, i per tant això també anem avançant. Igual que anem avançant en el projecte de connectar amb un carril ciclable des de l'Ella fins al Masnou, amb seguretat, amb un carril en què les bicicletes puguin anar de manera segura i així fomentar també aquesta mobilitat sostenible. Tot això són algunes de les coses que l'Ajuntament, en tots els àmbits d'actuació que té, va avançant, va treballant, però que, com sempre diem, són molts àmbits. A vegades, malgrat fem aquest directe cada mes, és impossible poder compartir tota la informació, tot el que passi en el poble, com també a vegades és difícil saber totes les necessitats que hi ha, i per això també és imprescindible que vosaltres ens feu arribar les vostres opinions, els vostres comentaris, les vostres preguntes, perquè tot això ens ajuda a captar
òbviament, a com està el poble, cap a on avança el poble, què preocupa a tot el poble, i per això també aquests espais serveixen, en part, també per això, per veure cap a on avancem i quines necessitats hi ha. Abans d'acabar, abans de cedir-vos ja la paraula, i que si voleu ja pugueu anar escrivint les vostres preguntes, aquells que volíeu esperar al final, ja jo ho deixaré aquí. L'únic que m'agradaria és fer repàs de que estem entrant, avui estem ja a l'abril, i que això ja comença a agafar força de la primavera i estiu, i que per tant comença a intuir-se que venen activitats. Com sabeu, Alella és un poble, podríem dir, hiperactiu, ja ho som a nivell de programacions, des d'associacions, des del propi Ajuntament, però quan ve el bon temps encara això s'accelera, i per tant recordar-vos algunes de les que vindran ara al mes d'abril. Per començar, estem ja acabant la fase d'inscripcions a la caminada dels 3 pobles, perquè tot just aquest dissabte he dit, no, és aquest diumenge, perdoneu que he dit dissabte, però és diumenge, el dia 6, oi? Sí, el dia 6, aquest diumenge tenim la caminada dels 3 pobles. Com sabeu, aquesta caminada conjunta, Alella, Masnou i Teià, encara us podeu inscriure, i farem aquesta caminada que ve sent tradició des de fa ja una pila d'anys, amb més de 1.000 persones participant, i per tant animar-vos a participar d'aquesta activitat. Per altra banda, malgrat també hi haurà Setmana Santa aquest mes, també hi ha just el Dia de la República, que és el dia 14 d'abril, i per tant alguns actes entorn al Dia de la República. El dia 10 es fa un cinefòrum amb la pel·lícula del mestre que va prometre el mar, que ve justament el documentalista i historiador, el Sergi Bernal, i també tindrem la col·laboració de Cercam les Arrels, i que es fa un acte entorn a tots els valors i les escoles, republicana, etc. I el dia 14, pròpiament, l'ofrena floral també, com sempre, Antoni Pujades, a la plaça Antoni Pujades, que justament és l'alcalde que hi havia, l'alcalde d'Alella, que va ser fusellat a l'entorn a la guerra civil. I per altra banda, després, tornant de Setmana Santa, tornarem amb Sant Jordi, tornarem amb força, el dia 23, hi haurà aquell dia al matí i a la tarda hi haurà paradetes, això és un dimecres i per tant hi haurà paradetes, però a la tarda especialment a la plaça d'Ajuntament plena d'activitats, amb la coral municipal, amb un espectacle i amb tallers amb l'Esplai Whitehall, amb la presentació de l'especial de les revistes de la revista Alella que es fa a la biblioteca, amb un contes teatralitzat. Per tant, tot ple d'activitats, el dia 23, Sant Jordi, per a aquells que vulgueu, aquí a la plaça de l'Ajuntament. I encara que queda més lluny, sí que fa il·lusió també, perquè abans parlàvem de les escoles, dels valors, del mestre que va prometre el mar, de l'època republicana, i també fa il·lusió que s'està treballant per part de l'escola, de tota la comunitat educativa, de l'Escola Fabra, que enguany celebrem els 90 anys de la nostra Escola Fabra. I per tant també ja anar convidant a tota la població que vulgui, que reservi el dissabte 17 de maig, perquè tindrà lloc la festa que organitza l'escola, amb l'AFA, oberta a tota la comunitat educativa del poble, en què es podrà visitar l'escola també, es podrà participar de diferents activitats, però fins aquí jo no faig més spoiler, i en tot cas sí que convidar-vos a que us reserveu aquesta data, perquè serà un dia especial de totes les persones, de totes les generacions que hem passat per l'Escola Fabra. I fins aquí, com sempre intento, aquesta mitja hora reservada a aquesta informació, posar-nos al dia de tot el que passa en el poble, i ara també està a la vostra disposició perquè em pugueu fer totes aquelles preguntes, dubtes que tingueu, que vulgueu fer-me arribar. I veig que hi ha l'Albert Estruc, que pregunta, sabem quan s'inicien les obres de la Serreta i el Pla? Doncs no et puc dir data exacta. Et puc dir on estem, què queda pendent, però no et puc dir data exacta. Estem encara en els projectes d'urbanització, de reparcel·lació, que s'han d'acabar de tancar, estem pendents d'algun informe de la Generalitat, de fer alguna esmena al projecte fruit d'algun canvi tècnic en el projecte que s'ha d'adequar, i per tant, properament, tot això es podrà fer l'aprovació definitiva, després encara tindrà una miqueta de pas, de temps, en què s'hauran d'acabar de fer alguns passos administratius d'avançar, diguéssim, en tota aquesta tramitació,
però podríem aventurar-nos a que a finals d'any 2025 doncs, seria possible que comencessin obres doncs, a Serreta i al Pla. I si no és final 25, serà principis del 26, però com sempre us dic, tot això depèn també de que el promotor privat doncs, engegui justament doncs, amb totes les actuacions, d'acord? Però més o menys, fent una previsió aproximada, podríem dir que aquest és el calendari que hi ha previst, d'acord? I la Núria diu, ens amoïna tanta construcció de pisos per rics i que ens quedem amb menys terrenys verds per gaudir. Jo diria, entenc la preocupació perquè els humans qualsevol canvi ens fa cosa, o sigui, encara que sigui un canvi que vindrà segur a millor, però aquests canvis sempre ens fan coses. Aquí hi hauria, per respondre't això, t'hauria de donar molta informació i ara intentaré donar-te la principal, d'acord? En tot cas, crec que la preocupació és bona per tothom perquè ens fa estar alerta i ens està fent preocupants. L'Ajuntament també ha d'estar preocupat perquè vol dir estar atent i estar fent seguiment de tot el que passi. En tot cas tenim clar que el que es farà ben fet i no només serà que quedi menys terreny verd, sinó que al revés, el municipi guanyarà quant a zones verdes, en zona d'equipaments. Per tant, el poble en si, les actuacions justament doncs, a la Serreta, al Pla o a la Miralda, per exemple, són actuacions que actualment estan tancades al poble i que el que fan doncs, és venir a aportar valor en el poble de noves zones verdes, de noves zones d'equipaments, d'habitatge en protecció. Per tant, doncs això jo crec que al revés, si us serveix, espero que us serveixin a algú, treu-vos aquesta preocupació i dir-vos que això serà bo i quan sigui una realitat jo crec que la gran majoria de gent estarem contents de que això doncs, hagi vingut, no? I ens eliminarem aquests dubtes. Però òbviament al mentrestant hem de mantenir aquesta preocupació i sobretot hem d'estar molt atents a que es faci de la millor manera possible. I en això doncs, és paper de l'Ajuntament. L'Ajuntament estem per fer aquest seguiment. Després, per gustos colors, hi haurà qui li agradarà més una cosa i li agradarà més una altra, estèticament, però sí que ha de tenir una integració al nostre poble, perquè tot allò que passi s'ha de poder integrar, i això és molt, molt important, i en això estem. Que siguin pisos per rics? Clar, aviam, l'habitatge en protecció és l'habitatge protegit i per tant serà per persones doncs, que estiguin inscrites al registre, tindrà un preu màxim i vindrà a portar una bossa d'habitatge nou que fins ara no teníem, perquè no tenim habitatges pràcticament protegit, tenim poc, en necessitem més, clarament, tothom ho sap, tothom està d'acord i per tant això és imprescindible. Justament a la Serreta i al Pla doncs, apareixen, com sabeu, 90 habitatges en protecció i la resta de l'habitatge doncs clar, és un model que ens falta a l'Ella, que és model tipus pis, no tipus casa unifamiliar. En tenim poc de model d'habitatge de pis i per tant això és necessari, però és cert que serà habitatge el més nou, amb les millors instal·lacions i acabat de fer. Llavors aquest habitatge no serà el més barat del poble, com es pot entendre, i també s'ha d'entendre que a l'Ella l'habitatge no és un municipi barat. Llavors, òbviament, per què dic això? Perquè dir que serà un habitatge per ric, òbviament hi haurà qui considera que qualsevol habitatge a l'Ella és per rics. I de fet això ens passa a molts, no? Quan anem a qualsevol lloc i dius que vius a l'Ella, et diu, llavors tu ets ric. No? Oi que ens passa a molts això? Perquè l'Ella està associada a que som un poble benestant, que és cert, que l'Ella té una renta per càpita molt alta, que és cert, el que no és cert és que tots siguem rics, sinó que hi ha un benestar generalitzat i que des de fa molts anys, de fet, segurament, quan l'Ella va créixer als anys 60, 70, 80, els alaiencs i alaienques que vivien aquí ja veien que les noves cases que es van fer ja no eren per a ells, possiblement, o que els hi costava poder accedir, no? Però al mateix temps, aquest habitatge, tipus pluriformal, no existeix i el necessitem i és una bona oferta i no serà l'habitatge més barat, però afegirà un model d'habitatge que és necessari perquè no tenim i que hi ha moltes persones de l'Ella que el requereixen. I hi ha persones joves que el volen. Òbviament no tots els joves podran pagar aquests nous habitatges, com tampoc no poden pagar altres habitatges a l'Ella i tampoc a fora de l'Ella, perquè el problema de l'habitatge és un problema que afecta tot el país, això és així.
però sí que hi haurà joves que estan buscant una primera opció i que no n'hi ha, i que tenir un model d'habitatge tipus pis serà una opció molt vàlida i molt correcta per a ells. Com també hi ha altres models de famílies, de moltes persones que viuen en grans cases unifamiliars a l'Ella o en cases unifamiliars no tan grans, és igual, però cases unifamiliars que ja no volen tenir aquest model d'habitatge, que busquen un altre tipus d'habitatge, que volen viure més al centre perquè no poden estar pujant i baixant d'urbanitzacions i que necessiten estar més al centre. Per tant, és el que dic, el poble en si, en conjunt, millorarem i tindrem millors espais, i tindrem espais més verds i tindrem més espais d'equipaments. I, òbviament, l'habitatge que aparegui no serà el més barat, però serà un habitatge que tampoc no serà dels cars, perquè a l'Ella, si mires la mitjana del preu que hi ha a l'Ella, és molt alta, perquè tots són grans cases unifamiliars amb parcel·les, o la gran majoria, i no ho dic que... Ho dic que si qualsevol de nosaltres fa un exercici i entra en qualsevol de les plataformes que hi ha online de venda d'habitatges, si mireu els primers preus, ja són molt elevats. I de lloguer, quan n'hi ha, per sota dels 1.500 euros, és una o dues opcions només. Per tant, que hi hagi oferta serà bo per totes aquelles persones que estan desesperades buscant opcions a l'Ella i no en tenen. Molts alallencs i alallenques que estan buscant habitatge i no en tenen. La preocupació la tenim tots. Jo també tinc preocupació. Tinc preocupació de que les coses funcionin bé, que es faci una bona integració, que tot quedi ben fet, que els nous alallencs i alallenques que vindran s'integrin, que entenguin que l'Ella és un poble, que té una integració. Òbviament, tots tenim aquesta preocupació i és normal tenir-la, perquè això vol dir que ens estimem el nostre poble. Si no tinguéssim preocupació és que ens seria igual el nostre poble, però a nosaltres ens importa el nostre poble i per això hem de tenir aquesta preocupació que ens faci estar alerta. Això crec que no és dolent tenir aquest punt de preocupació i estar alerta de que les coses es facin bé i així és com des de l'Ajuntament ens ho prenem. D'acord, Núria? Però gràcies per compartir-ho i continuem compartint-ho, sisplau, perquè és bo i és necessari. La Ruth Mestre, bona tarda, la Montserrat Alabau també que diu bona tarda a l'Instagram i la Ruth pregunta, fa un temps em vas demanar instàncies pel tema del bus. A part de que has dit que s'està estudiant modificar freqüències, però també parades. El poble no acaba a Canyonar, tot i que ho sembli per l'E19. Hi ha un problema de coordinació amb el bus municipal i es fa difícil pels veïns que no són del centre l'ús de l'E19. Jo faig una combinació de l'E19 a l'anada i el bus 808 per la tornada perquè l'E19 em deixa molt lluny de casa. Es podrà baixar a més parades i no només a Canyonar? Ho traslladarem a la reunió que fem amb la Generalitat, ho traslladarem, d'acord, Ruth, i ho analitzarem. Aviam, l'autobús, deixeu-me just, també, perquè si no algú es podrà pensar que només ataco la Generalitat i ja està. El bus E19 i el 808 que ens connecta també des de Tallà, a Masnou, Alella, en Barcelona, són una meravella, són una gran eina i tant és així que la gent l'està utilitzant i l'està utilitzant molt i quan van augmentar freqüències encara més gent el ve utilitzant perquè són una meravella i funcionen molt bé. Ara bé, s'ha de continuar apostant en freqüències. Quan hi ha demanda s'ha de respondre amb l'oferta i això és el que reclamem a la Generalitat i bàsicament perquè van saturats en algunes freqüències concretes i a més per una qüestió de seguretat. Després hi ha altres qüestions també com tu bé dius, Ruth, de parades que també els hi traslladarem que alguna vegada algun altre barri també m'ho ha comentat i que a l'E19 de tornada només fa aquesta parada de Canyonar i a tot el poble, a tota la part baixa del poble el deixa sense connexió. Per tant, sí, ho recullo i els hi farem arribar a la Generalitat perquè intentin entendre-ho i afegir aquesta possibilitat. Potser no fer tot el recorregut, però almenys fer alguna altra parada que no només la de Canyonar. Ho traslladem, val, Ruth? Gràcies. I el tema d'instàncies, jo sí que demano que tothom que tingui algun comentari amb els autobusos que van acabar a Barcelona, que sisplau que ens ho facin saber, perquè, com dic, no és la nostra competència, però nosaltres fem de representants del poble de l'Ella, de tota la ciutadania, i apretem a la Generalitat, perquè entenem que vosaltres també podríeu posar instàncies a la Generalitat, però és més difícil. Si ens ho feu a l'Ajuntament, nosaltres ho traslladem a la Generalitat en nom vostre. Val? Per tant, està molt bé si ens feu arribar aquests comentaris o propostes que voleu.
Llavors la Lourdes diu, bona nit, està previst també arreglar voreres a l'Illa Park? Llevo tiempo diciendo el mal estado en mi calle y nadie dice nada. Mira, Lourdes, sí, estan previstes fer voreres a diversos llocs, però no et sé dir ara mateix de memòria si al teu carrer també. Llavors jo et diria... Jo diria que en el teu cas ens tenim per un mòbil, oi? Tenim el WhatsApp, crec recordar, i si no ho recuperaré, I et demanaré, i si no per privat, sí que et tenim, vale. Doncs escolta, recuperem, deixa'm mirar el projecte, aviam si està inclòs també el teu carrer per confirmar-te si ja ho està, fantàstic, i si no ho està, ho agafaré perquè el següent paquet de millores que haguem de fer, que no tardarà tampoc, doncs ho puguem fer. Val? Així que si et sembla després per privat, al Facebook o per mòbil, per WhatsApp, confirmem el carrer exactament doncs, que vius i et confirmo si aquest carrer està previst de les obres. Vale? Disculpa que ara de memòria no t'ho puc dir. Molt bé, doncs perfecte. Amb això crec que he respost les preguntes que ara mateix teníem per aquí en directe. Deixo un moment aviam si hi ha alguna altra persona que està escrivint i que no m'ha donat temps. I si no, doncs ja ho deixarem aquí avui. Com sabeu, també recordar-vos que també vam posar en marxa una nova eina per a tothom, que és l'alcalde als barris, que aquest mes d'abril és el dia 11, aquest divendres no, el següent divendres, i estaré aproximadament de 11 del matí màxim fins la 1, si potser acabo una mica abans, però màxim fins la 1, de 11 a 12 a 2:15, més o menys a l'entorn, doncs estaré al barri de la Serreta, més o menys avinguda Núria, si no m'equivoco de memòria, i que si algú, doncs qualsevol ciutadà que vulgui apropar-se, que vulgui parlar amb mi, fer-me arribar qualsevol cosa en directe, doncs ho pot fer, d'acord? A través, ja us dic, d'aquest espai dels directes amb l'alcalde, que serà el proper dia 11, al carrer Núria, més o menys a l'alçada de l'Escola de la Serreta, doncs poder fer aquesta trobada amb l'alcalde, amb la ciutadania, en directe, per a totes aquelles persones que ho vulgueu, d'acord? Miro aviam si hi ha alguna altra pregunta en directe i crec que no. Doncs escolteu, ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies a tots i totes els que esteu en directe i tota la gent que ho recupereu després, d'acord? Així, els que recupereu després, si teniu alguna cosa també m'ho podeu escriure sense cap problema a través d'aquí, de les xarxes socials o per on vulgueu, d'acord? Vinga, moltíssimes gràcies i fins la propera. Bona tarda.